tarda, famílies! Avui farem plastilina. I com que no tots tenim plastilina a casa, la fabricarem amb només 2 ingredients: la maicena i l'espuma d'afaitar. Podem utilitzar les claus de pensament. On hem vist abans l'espuma d'afaitar? Em sembla que al lavabo, perquè els papes s'afaiten. Sí. Molt bé, barregem la mateixa quantitat de maicena i d'espuma d'afaitar i fem una massa. Fem una massa, anem amassant, fins que arribeu a que sigui una massa com aquesta, semblant a la plastilina. Hola! Després podeu fer xurros, Podeu fer un cargol. Jo vull fer un cargol. És molt divertit. Ja ens explicareu. Ànims, que us en sortireu. Jo vull fer un cargol.